Ampes, professors, professores, pares, mares, nens i nenes. Avui és un gran dia per la nostra cultura popular. D'una banda, perquè celebrem el 35è aniversari de la Dragonina, una referència del nostre imaginari i del nostre bestiari i una figura imprescindible en totes les festivitats del nostre poble. I també és un dia molt especial perquè avui bategem i presentem en societat dos nous elements que s'incorporaran al nostre seguici i que esperem que ben aviat també es converteixin en personatges que tots i totes identifiquem com a representatius de la nostra essència. Presentem avui dos nous gegantons que representen uns mestres d'escola. S'havien d'haver presentat l'any 2020 i es van encarregar per commemorar el centenari de la construcció de la primera escola pública de Constantí. L'artista que els ha fet ha estat Joan Miró i Oró, que també va ser l'encarregat de donar forma a la nova Dragonina i va remodelar els nostres gegants, Peret i Tecleta, un mestre artesà que compta amb una àmplia trajectòria especialitzat en imatgeria festiva. També volem agrair a la colla gegantera de Cambrils i als seus gegants, el Marquès de los Vélez i el Cabo Quiñones, que també apadrinaran els nostres gegantons. Com ja sabeu, els mestres i professors
a més de transmetre coneixements, ens ensenyen valors i respecte cap a la diversitat. Volem que aquests nous generadors siguin símbol de cohesió social i tolerància cap a la rica multiculturalitat que acull el nostre poble. Constantí és un municipi on hi conviuen diferents cultures, tradicions i folclores. I aquests gerantons seran un exemple d'aquest fet i de la rica convivència que tenim. Encetarem una col·laboració entre escoles i ajuntament i a partir d'ara els nens del cicle superior de les nostres escoles seran els encarregats de portar aquests nous gerantons. Volem que simbolitzi el concepte integrador i de germanor al nostre municipi. Precisament el nostre municipi també té la sort de comptar amb la implicació, la participació i la creativitat d'un ampli teixit social i associatiu, necessari i imprescindible per omplir elements d'identitat i cohesió a les nostres festes. Els gerantons esdevenen elements en els quals s'identificaran tots els nens i nenes de les nostres escoles per allò que representen. Seran un símbol, un element aglutinador i popular i amb una presència viva dintre de les nostres festes, constituint un patrimoni festiu de la nostra cultura local. I ara arriba el moment de donar a conèixer els noms d'aquests nous gegantons que han estat escollits a partir de les gairebé 900 butlletes participatives que molts de vosaltres heu anat dipositant durant les últimes setmanes a les urnes que es van instal·lar als centres educatius i als equipaments municipals. I segons les vostres votacions, els noms guanyadors per als nous gerantons han estat Maria i Ramon. Un fort aplaudiment per la Maria i el Ramon. No hi poden faltar els padrins, que tot seguit us presentarem. I els padrins dels nous gerantons seran del senyor Ramon, el director de l'escola Sencelles, el Samuel Montes, i l'alcalde de Constantí, el senyor Òscar Sánchez. I de la senyora Maria, el director de l'escola mossèn Ramon Bargadà, Fernando Martos, i la directora de l'Institut de Constantí, la Mercè Graner. Demanem als padrins que es posin al costat dels seus fillols. També a la colla de Cambrils, el Josep Lluís, també, si es poden apropar també. I ara demanem la presència del jutge de pau, el senyor José Pizarro, que s'apropi per procedir a la lectura dels diplomes acreditatius que posteriorment signaran els padrins i que també seran inscrits al registre civil del nostre municipi. Moltes gràcies. Des de l'Ajuntament de Constantí, jo com a jutge de pau, volíem certificar els noms dels nostres nous gerantons i per això volíem fer pujar els seus padrins aquí per poder signar. Sisplau, senyor alcalde de Constantí i director Samuel Montes. Necessitaríem un representant de llegants de Cambrils, sisplau. Doncs farem entrega del certificat
ratifica el nom de Ramon al nostre director i farem entrega a cada un dels seus representants. En segon lloc, volíem certificar el nom de la nostra gerantona, que ha sigut batejada amb el nom de Maria, i volíem que els seus padrins poguessin pujar, per tant, don Marto i la Mercè Gadell. Històric per Constantí, per això tinc paraules d'agraïment. Agraïment per totes les entitats que participeu, Trans Power, la Torre de la Coca, les Mujeres d'Essec, i tantes, tantes colles que avui ens acompanyen també amb els seus balls tradicionals i culturals a Constantí. L'estrena avui de Bateig, dels Gigantons, volem que sigui un acte de reconeixement a tota la comunitat educativa, que ja tots sabeu, l'any passat, el 2020, doncs vam celebrar aquest centenari de la comunitat educativa de les escoles públiques de Constantí. Per tant, des d'aquí, doncs, el nostre suport a tot el professorat, tant dels dos col·legis com de l'institut, i el meu agraïment personal de tot el consistori per aquest dia d'avui, no? Aquest dia de rauxa i de festa, i agrair també, lògicament, per finalitzar la colla que ens acompanya també de Cambrils, i a tothom que fa possible el dia d'avui. Així que gràcies, que disfruteu, i sobretot, cuidant-me amb mascareta o amb distància social. Gràcies i disfrutar. El primero y el Thank you.
bien. Ini adalah ini. Ini adalah ini.